L'únic que està fent l'Ajuntament és executar allò que es va decidir per una votació en els pressupostos participatius del 2017. Era una de les apostes que va fer la ciutadania. De fet, hi havia 21 propostes, aquesta va quedar la vuitena i, per tant, nosaltres el que fem amb aquesta i altres doncs, aportacions que fan en els pressupostos participatius és tirar-les endavant. Aquest parc neix amb la idea de ser una pista, diguem-ne, poliesportiva per tots els ciutadans i ciutadanes de Cubelles. Val? Va ser a partir del 2011 que, curiosament, abans d'unes eleccions municipals i dins del govern del Partit Socialista, que es decideix convertir aquesta pista poliesportiva en un parc vial que al cap i la fi s'ha demostrat que al cap de 8 anys l'activitat ha sigut nul·la, perquè la Guàrdia Urbana, allò que es va dir al principi que era per fer activitats de caire doncs, formatiu pels nens de Cubelles, se segueix fent a les escoles i no es fa allà. Per tant, aquest objectiu no s'ha complert. Si restituir la pista tampoc és sinònim de que tornem a tenir els problemes que teníem abans. Val? I amb això el compromís ferm, amb els veïns en el seu moment, hem tingut reunions prèvies, en la qual les postures estaven molt allunyades, tot s'ha de dir, no? De que ells era pista sota cap concepte. No? Nosaltres, evidentment, com a demòcrates que som, hem de tirar endavant el pressupost participatiu, que així ho va avalar la ciutadania. No? Inclús la pista anteriorment no tenia el que seria una valla perimetral. Aquesta disposarem d'una valla perimetral amb uns horaris que s'apagaran els llums. És a dir, inclús estem valorant també posar un paviment al qual apapaigui una mica el soroll de la pilota. És a dir, que hem de donar a l'ús pel que en un principi va néixer aquesta pista. La veritat és que ara, des de l'Ajuntament, també és cert que estem a punt d'aprovar una regulació d'una ordenança cívica en la qual tot això quedarà una mica recollit, no? És a dir, el que es deia abans, aquests reglaments d'ús d'espais municipals a l'aire lliure, doncs tindran un reglament d'ús i un règim sancionador, i una mica la Guàrdia Urbana tindrà doncs, la potestat i les armes per poguer incidir perquè l'incivisme, que la veritat és que amb aquest i altres aspectes aquí a Cubelles doncs, en gaudim, doncs, quedi minimitzat al màxim.